Nens i nenes de Catalunya, ja tornem a estar una altra setmana aquí al Tam Tam, que és un programa on portem grups alternatius de l'escena alternativa perquè el jovent de Catalunya i de les illes conegui els altres grups que hi ha, a part dels que surten pels canals habituals comercials. I avui estem una miqueta sols, Guillem? Sí. Què ha passat aquí? No ens han volgut venir els altres. Deuen estar jugant amb l'escolèstic. Jugant a l'escolèstic o a la PlayStation o alguna d'aquests, eh? Sí. Però ho podrem fer tu i jo, no? Sí. Que, per cert, com ha anat la setmana? Bé. És que a aquest noi sempre li passen coses cada setmana, bé? I explica l'anècdota, eh? Sí. Què t'ha passat aquesta setmana? Estava jugant amb l'escolèstic, el cotxe anava per la dreta, venia una curva a la dreta i ha bocat. Però això és una anècdota? Sí. No t'ha passat res més d'interessant tota la setmana? A veure, algo d'interessant. Has estudiat, has vist Doraemon, has... Sí, vaig veure Doraemon l'altre dia. Molt bé. Dissabte i diumenge. Doncs i divendres. Avui tenim... I dijous. Abans que dèiem de Ses Illes, es diu Ses Illes? Sí, Ses, no? Ses Illes. Sí. Sí. Que és l'únic que sabem dir en menorquí. Avui el grup ens el presenta en Guillem, perquè també ets l'únic que hi ha, va. Qui tenim avui? Amb ganes, s'ha de fer això amb... Avui tenim en Delen. En Delen, però vols dir-ho amb ganes? Vols dir-ho amb ganes i un avui fort avui tenim en Delen. Què més? Els, perquè som més els, vius. Vale. Va, un altre cop. Els Delen. I hem d'aplaudir, eh? Vale. Avui tenim els Delen, un fort aplaudiment. Doncs va, un fort aplaudiment pels Delen, eh? Molt bé, que som dos, que soni més fort això, tu. T'hi has demanat sí, més, home. Clar. Sí, home. Jo fa prou per l'animat. Sí, home. Es cansarà aquí aplaudint. Què tal? Molt bé. Què et sembla? Viuen a Menorca. A quina Menorca? Enveja, eh? Viure a Menorca. Tu saps sí. On és això? No, ni ganes. Ni... S'està millor a casa. S'està millor així tinc un Doraemon nou. Tinc un micro d'Oraimet. Una cosa, tu creus que en aquesta gent que ha vingut aquí del seu disc, els importa el Doraemon que tu tens? Bueno. Doncs bé, aquesta gent que veieu aquí són de Menorca, es diuen Delen i fan pop, folk, molt intimista. Cada... Ells dos no es diuen Delen. No. Bueno, ells no es diuen, és el grup que es diu Delen. Vale, ah. Ens digues el grup. Molt bé, per cert que va amb el símbol aquest a sobre l'E. Sí, és un accent circunflexe, per més que res perquè... Ara m'has deixat acollonit, eh? Jo ja m'hi feia mal, amb l'accent obert i l'accent tancat, ara hi ha accent circunflexe. Sí, hi he estat sempre. Ah, molt bé. Aquí es demostra la meva cultura, també. És francès, és l'únic francès. L'han posat un poc. L'han posat un poc per estètica i per no posar un accent clàssic, com els que coneixen tots. Obert tancat. Exacte. L'han posat aquest perquè quedava bé estèticament i era per remarcar la segona E. Perquè veus com s'hi queda ell? Com es diu l'accent, aquest tipus d'accent? No sé. Circo què? Circumarsal o alguna cosa així. Sí, complex. Molt bé. Però això que ve del teu nom o...? Sí. Sí, perquè en Quim tenia un altre grup antes, bueno, que encara la segueix tenint, més un rock experimental, no? I... Més canyero, no? Sí, bastant sí, més canyero. Bastant més. I, però clar, ell ja era bastant responsable amb aquell grup i tal, i bueno, me va proposar jo de ser que posés nom amb els contactes, telèfon i això, i quan cercàvem nom per el grup, doncs van dir quin nom hem de posar, no sé què, i ella sempre deia Nalén se n'encarregarà, saps el nom de Nalén, no sé què, i Delen va quedar. Ja l'he quedat, però amb accent circumflexe. Sí, no per diferenciar, circumflexe. Més que res per diferenciar i per... Si no sonaria, com ho deus vosaltres, Delen, no. Delen. Delen. Delen, saps? I així quedes més Delen. Molt bé, ho has entès o no? T'ha quedat clar? Sí. Molt bé, doncs va, pregunta. Pregunta. No te les sabies de memòria, tu, quan has arribat avui sí, aquí? Sí, però primer faig aquestes. També sabeu que... També serveix aquesta música per anar a dormir. Molt bé, primera crítica ja. Això ho dius perquè és molt tranquil·litzadora, no? Sí. Un estil jorracero. Sí, un estil... igual. Re. No sembla en re, amb el que dius. Home, sí, pot servir per anar a dormir, pot servir per estar estirat en el sofà, per dormir, per el que es vulgui, per reflexionar, per pensar... Vàries coses. Però sí, per dormir, me penso que hi ha gent que m'ho dic que l'entén. Sí. Aquests no són amics, no? O sigui... sí, però més que res, perquè la música relaxa. Sí. I també, vull dir, és un bon senyal. Home, si vols fer alguna cosa que vols estar tranquil, et poses sí, la música de vent. Clar, nosaltres genial. No som un típic grup per anar a un concert massiu, allà amb molta gent i tal. Som a més un grup més tranquil, pues, gent pues, que vulgui seure, prendre una copa, un cafè, un suc... i estar més tranquil o en el sofà de casa seva mentre es plou o mentre... Inclús quan tu cantes sembla que formi part de la música, la tonalitat. Sembla que no hi hagi ni veu, que la veu sigui com un instrument. Mm. Sí, a vegades sí, segons quines cançons. Que per cert, ells no acabeu de sortir ara ni molt menys. Quan fa, més o menys? Quan fa?
Fa 4 anys. Ara. No, ho dic perquè ara hi ha una onada aquí increïble de grups de folk i de pop en català, i vosaltres vau ser, potser inclús abans dels Manel i tot, eh? Sí. Ah, que sí? Sí? A Menorca també hi ha tota aquesta onada de... Bueno, sí, a Menorca fa anys que hi ha molta música, no? Des de Ja t'ho diré, sempre hi ha hagut grups. Costa més que es coneguin aquí a Catalunya i... perquè vulguis o no, les distàncies són complicades, estem aïllats. I vol dir, n'hi ha molts, que passa que molts queden oblidats allà perquè és petit recorregut i te canses, no?, de tocar sempre a Menorca. Tothom es coneix, no? Sí. Si no surts, si no fas un pop més i surts aquí a Catalunya a intentar que te coneguin un poc, el grup es acaba dissolvent, no? I més enllà de Catalunya? Més enllà de Catalunya, què vols dir? L'estat espanyol, per exemple? Bueno, això ja... És més difícil. És més difícil, no? Han tingut l'oportunitat d'anar a tocar un parell de puestos com València o Madrid o Càceres, que van anar a recollir un premi. I... Va guanyar un premi a Càceres? Sí, un premi a millor maqueta nacional. Que dius, cantant en menorquí, no? Xoca bastant. Però no, vam estar molt contents i van anar a recollir-lo i encantats de la vida allà a Càceres. Vam estar molt bé, ens van tractar molt bé. Vull dir que a vegades el fet de cantar en menorquí o cantar en català o això a l'estat espanyol no té per què influenciar. L'idioma és el de menys, no? Saps? Sí, realment, si tu t'agrada la música o si, no sé... Molta gent escolta grups anglesos i no en té ni idea d'anglès, no? Jo mateix. M'agraden grups. Són boníssims. Són boníssims. Vés a saber el que diuen les lletres. Exacte. Però les melodies, l'ambient que donen, t'agrada i... És igual que amb Sigur Rós, que canta en islandès i no en tens ni idea del que diuen, però ja m'encanta. Només l'entenen els de... Sí, sí. Els de casa seva. Els de... Sí. Per cert, i tu en quin idioma t'agrada més escoltar música? O t'és igual? A mi m'és igual. Però mentre no sigui òpera, perfecte. No, però l'idioma, què t'agrada més escoltar en català, en castellà, en anglès, francès? Depèn. Depèn, no? Un moment del dia? Molt sí. Bé. Va, pregunta. Quins eren els vostres dibuixos preferits? Dibuixos animats? Sí. Jo, els meus eren Oliver i en Benji. Van agradar molt. Benji. Van marcar, no sé, i Narare, i en Goku, i totes aquestes... No sé. Ah, i en Musculman. Sí. Pots pensar que Oliver i Benji ara ho tornen a... Bueno, ho van fer ara. I l'Oliver o en Benji, quin és el jugador? Oliver. Oliver. Juga al Barça. Ah, sí? Sí, en els dibuixos nous. Sí, ostres, sí. Ni idea, no ho sabia. I l'altre al Madrid, a més, en Benji. En Benji juga al Madrid. Separats, no sí, pot ser. Sí. És un mica. A mi no tinc algun defecte, però, sí, sí. Va, Guillem. El dibuix del disc és raro. Com del disc? Que vol dir raro? Me l'he deixat allà, però després el portarem. Surt com una mena d'extraterrestre, no? Sí. El dibuix del disc, mira, ens el va fer un amic també és menorquí. Bueno, ara està sortint aquí, no ho veiem, però en teoria està sortint, eh? És un amic menorquí que es diu Tòfol Pons. Com es diu? Tòfol, Cristòfol. Ah, val, Tòfol. Sí. És curiós aquest nom, eh, Tòfol? T'agrada, Tòfol? És molt menorquí. És molt menorquí, sí, és molt de... Sona molt a la pagesia menorquina. Tòfol. És una abreviació de Cristòfol, Tòfol. I, bueno, això mos l'ha de fer ell. I sí, és una mica estrany. Té un animalet, no? El que has dit tu, un extraterrestre. Sí, un cap així, volat. Això és una sèrie de dibuixos que ell va fer, que es diuen animalons protegits, que, bueno, que aprenien a volar, aprenien a menjar, aprenien diverses coses, no? I, bueno, mos va semblar bastant adient el dibuixet aquest. Caram, què et sembla? A tu t'agrada dibuixar o no? No. Per què no? Perquè no. No dibuixes mai, tu, a casa teva, quan t'inspires? No. Mare. És una aquarel·la, realment, el disc. Mm. Vull dir, són aquarel·les. Ja només faig muntatge en un ordinador, que és millor. Aquests no els hi parlis ja d'aquarel·les, ni no, de... Ja no saben més, què. Més digital, Photoshop, no? Photoshop i... Photoshop. És igual, no sé m'hauràs de fer una classe en Photoshop, no tinc ni idea. Ui, aquest en sap, en sap, això sí. Una altra cosa no, però això sí que en sap. L'Excel també, el Word també. Ah. Uh-huh. Per cert, vosaltres feu música molt intimista i molt tranquil·la, però també hi ha una miqueta de crítica social, no? De canya. Bueno, n'hi ha un... Bueno, hi ha un poquet, sí, que n'hi ha. Com, més per que... exemple, us queixeu... Bueno, us queixeu... veniu a reivindicar que, bueno, s'està encarregant una mica, entre cometes, una mica... Bueno, les illes. Però, bueno, que fem música tranquil·la i reivindicativa no és compatible totalment. Sí, bueno, tampoc, jo no diria reivindicativa.